és a l'hospital. Està bé que hagi trobat feina. L'Eva sempre ha tingut mala sort. Amb els homes i amb tot. Avui s'han creuat amb el Santi, trobo que farien bona parella. Amb el Santi? Sí, per què no? Sí, ben mirat. Tal per a qual. L'Eva necessita un home que sigui bona persona. I el Santi és bona persona. I trobo que tu t'hauria de fer gràcia que l'Eva i el teu millor amic s'enrotllessin. Per què sempre dorms amb samarreta? No ho sé, sempre he dormit amb samarreta. Demà he d'anar a la fàbrica a recollir uns papers. La teva germana? Se n'ha anat a dormir. Millor. Saps, avui he estat parlant amb una noia al taller. El seu home treballava a la SEAT i el van fer fora en una regulació. Li van donar 6 milions i es va comprar una llicència de taxi. Jo crec que d'aquí un temps un taxi el podries portar, no? Què estàs dient? Què té de dolent portar un taxi? Escolta, tu amb qui penses que estàs parlant? Jo vaig a ficar-me dins d'un taxi i em quedo aquí canviant els canals de la tele. Només era una idea. Doncs te les fiques aquí, president. Fantàstic, a sobre. A sobre què? Doncs que podries fer alguna cosa, no? Vols que fregui els plats? D'acord, fregaré els plats. Deixa'm. Què fots? No volies que fregués els plats? Vés a mirar la pizza. No, fregaré els collons de plats, tant que els fregaré. M'estàs deixant la cuina feta un fàstic, surt! Deixa'm! També fregaré la pera! Que rendeixis, hòstia! No! T'has fet mal? Un taxi. I amb el Santi. Víctor! En tens tantes ganes com jo, eh? No diguis tonteries i vés a dormir. De tant vols que me'n vagi? Ets el marit de la meva germana. Aquest és el problema? Torna a la teva habitació. Ara no et facis l'estreta. T'ho dic de debò, eh? Digue'm que no en tens ganes. Si em toques em poso a cridar. Deixa'm! Vinga. Torna a cridar. Mm.